Això era un jove matrimoni, just s'acabaven de casar, i l'home va comprar unes terres molt, molt barates, on anirien a viure i viurien d'aquelles terres. La dona ja li semblava estrany que aquelles terres tan bones fossin tan barates. Va pensar, aquí hi ha gat amagat, però no va voler dir res. I així va ser. Just el dia següent va aparèixer un gegant, però que feia 2,5 metres d'alçada. Era enorme, uns cabells fins aquí, un nas afilat i una pudor, un alè pestilent. Va començar a caminar cap allà. Prom, prom, prom. El Joan i la Maria van sortir de la casa i en veure'l es van quedar espantats. I aquell gegant els hi va dir, tot convençut, aquestes terres són meves i cada any m'heu de donar la meitat de la collita. Bueno, van accedir, evidentment, els hi feia molta por aquell gegant. Però la Maria, que se la sabia molt llarga, li va dir, i quina part de la collita vols? La que surt per dalt o la que creix per sota? I va dir, evidentment, doncs la que creix per dalt de la terra. I així el gegant ja se'n va anar, ja estava esperant aquella collita. Però quan va tornar i va veure el que havien plantat, es va quedar escurat. Havien plantat patates i només li van tocar unes simples fulles que no servien per res. Les va agafar, les va tirar pel terra i els va dir que el proper any volia el que creixia per sota. I així va ser com aquell any van plantar tomàquets i va tornar a venir. Quan va veure allò, va veure aquelles arrels que li havien tocat, remonis i redimonis, però què és això? M'han tornat a enganyar. I així, any rere any, any rere any. Quan ell deia que es quedava la part que creixia per sobre, plantaven patates, pastanagues. Quan deia que es quedava la part que creixia per sota, tomaqueres, faves, mongetes, fins que al final aquell gegant cabellut es va cansar i ja no va tornar mai més. I ells van ser feliços i van menjar molts pastissos.